Avui que parlem d'herències, he anat fins a la Segarra per visitar una dona que ha heretat i ha viscut a un castell, el castell de Florejacs. Avui en dia, heretar un castell és un privilegi o un gran problema? És un privilegi i és una responsabilitat amb la història. Ets l'única hereva o comparteixes això amb algú? Som 4 germans i una neboda. I us poseu d'acord quan heu de negociar i heu de parlar del manteniment del castell, de com ho heu de gestionar, etc? Tenim molt bona relació i estem molt ben organitzats. I quan vosaltres els hi expliqueu als amics, als coneguts o saludats, jo sóc propietària d'un castell, la gent com reacciona? No ho diem normalment. No surten les converses així naturals, no? No, normalment ho portem amb discreció. I més o menys quantes habitacions o estances té aquest castell? Té unes 10 habitacions i té diverses sales grans. I quines són les despeses de manteniment d'un castell? Jo crec que és un tema de metres quadrats, que clar, és molt gran i cada cosa que fas doncs, has de multiplicar per molt. I després que un edifici històric doncs, es deteriora molt més ràpid que qualsevol altra vivenda. Això és molt insòlid. Per mi ara mateix em sento com fins i tot una mica estranya. Hi ha canelobres, hi ha molts quadros, hi ha una sala enorme. Alguna vegada heu rebut la proposta de compra del castell? No. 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 I alguna vegada us heu plantejat vendre? No. A veure, si aquesta casa ve des del segle XI de pares a fills, qui és el maco que pot dir, m'ho venc? És una responsabilitat, això no ho podem fer. En cap cas deixaríeu que cap fill o germà es vengui al castell. Intentem fer tasca de transmetre als nostres fills que això és important, que no ho podem deixar perdre. Uli, tot això està molt bé, està molt net, molt ben il·luminat, és maco, té encant, però tu has dormit aquí? Sí. I no has passat por? No, sincerament no. I jo he estat sola, al castell no. Sola? Tu has dormit sola en aquest castell? El que passa és que sí que és veritat que hi ha membres de la família que sí que tenen una certa angúnia d'estar sols. Home, no m'estranya, perquè hi ha una llegenda que diu que aquí hi ha un fantasma. Suposadament, una de les dones que el va habitar seduïa cavallers, li agradava molt, i quan se'n cansava els enverinava. I aquesta dona, diguéssim que el seu esperit o el seu fantasma va quedar aquí, tancat, i de tant en tant pul·lula per les nits. Això és cert? Jo et diria que no, però una vegada una mèdium ens va dir que hi ha un quadre concretament que desprèn una energia negativa i després tinc un germà que quan era jove es va fer el valent, va anar als baixos amb unes espelmes i encara està corrents perquè va sentir uns gemecs. Com us ho diria? Marxo d'aquí pensant que si un dia hereto un castell, abans trucaré uns bons amics meus.